Durant l'edat mitjana, la comunitat jueva del Call enterrava els seus difunts al món dels jueus, més conegut com a Montjuïc. Aquesta història va passar aquí. Som al Mirador de l'Alcalde, a la muntanya de Montjuïc, i aquí darrere tenim la necròpoli jove de Montjuïc, d'època medieval, que va durar entre els segles XI i XIV. Durant l'època medieval, a Barcelona, evidentment com una gran ciutat que era en aquest moment, també tenia una comunitat jueva força important, que va viure justament al centre de la ciutat, en el Call Major i en el Call Menor, entre els segles XI i XIV, segur, amb tota seguretat, i també probablement amb anterioritat. La comunitat jueva de Barcelona, com a tal, els seus enterraments no els feia dintre la ciutat, dintre dels Call, perquè el seu costum, les seves lleis, no s'hi permetia fer aquest tipus d'enterraments o els enterraments dintre de la ciutat, sinó que havien de fer els cementiris fora de les ciutats, més enllà de les muralles, en llocs una mica apartats i en llocs elevats, i generalment també amb cursos d'aigua al costat de la necròpolis o del cementiri. Com és el cas de Montjuïc, on ens trobem aquí. Actualment la muntanya està integrada dintre de la ciutat pràcticament, però fa 6 segles, 7 segles, 10 segles, el cementiri estava molt lluny de la ciutat, força allunyat, s'havia de pujar per un camí força costerut i, evidentment, en un lloc elevat on podien observar també la ciutat. Aquesta necròpolis jove de Barcelona és una de les més importants de Catalunya, d'Europa, per extensió, per cronologia i per importància de les sepultures que hem trobat. Ja cal dir que la informació que tenim és abismal i molt important. I realment aquesta informació l'hem pogut extreure o l'hem obtinguda des de diferents fonts d'informació. Una seria, per exemple, per un motiu, el toponímic Montjuïc, el topònim, que vol dir, prové la paraula Monte Judaico, evidentment el món dels jueus. Ja tenim documents del segle XI que parlen de Monte Judaico com a tal. També tenim fonts cartogràfiques d'època moderna, on tenim plànols on posa cementerio judío, generalment del segle XVII-XVIII. La més important font documental i d'informació és l'arqueologia. En aquest cas tenim dues excavacions molt importants que s'han fut a terme aquí darrere meu. Una va ser l'any 1945-46, arran de la construcció del Tiro al Pichón, construït per Franco, en el qual aquí darrere van construir dues grans estructures soterrades i en el moment de la construcció van començar a sortir morts. Llavors, les autoritats franquistes, per sort, van avisar a l'Agustí Duran i Sempere, que era el director de l'Institut Municipal d'Història de Barcelona, i l'Agustí Duran i Sempere va poder documentar i excavar fins a 177 tombes, sepultures, de la necròpolis de Montjuïc. Aquesta informació de Duran i Sempere va permetre, després, la seva ubicació, l'any 2001, fer una excavació de delimitació i documentació de la necròpolis, el màxim possible. Aquesta intervenció va permetre documentar fins a 554 tombes, són moltes, de les quals es va poder excavar 29 tombes, sepultures. Tota aquesta informació arqueològica, documental, cartogràfica, epigràfica i tot plegat ha permès ampliar el coneixement de la necròpolis i això que ens ha permès, per exemple, ens ha permès conèixer millor la cronologia de la necròpolis. Inicialment és del segle XI al XIV, però tenim un document de Tortosa del segle XIV que parla que la necròpolis ja existia feia 5 segles. Per tant, podem dir que des del segle IX la necròpolis ja funcionava. I per què va durar fins al segle XIV? Doncs perquè l'any 1391 van haver-hi uns pogroms, uns atacs als calls i barris jueus del Regne de Castella i la Corona d'Aragó, en els quals molts cristians van entrar amb flames, amb espàs i tot, i van assassinar i matar a molts ciutadans jueus de Barcelona i d'arreu de les altres ciutats dels dos regnes. Molts van fugir i, per tant, les necròpolis es van abandonar. També és important, doncs això, que ens ha permès conèixer molt com vivien, com la seva higiene, de què s'alimentaven. Tota aquesta informació és cabdal per conèixer millor una comunitat, la jueva de Barcelona, que va ser molt important per a la ciutat de Barcelona i també era part dels barcelonins de la ciutat.